Utilitzar l'aigua no potable per al regadiu o la neteja de la ciutat. Aquests són alguns dels treballs que Aigües de Reus porta a terme des de fa anys per tal d'aprofitar al màxim els recursos hídrics de la ciutat. Una sèrie de treballs que des de l'Ajuntament de Reus han volgut recalcar per deixar constància del bon ús que es fa de l'aigua. Ja fa molts anys que aprofitem les aigües que passen per pous i minats que són no potables, que no les podem consumir, que les utilitzem pel rec dels carrers, per la neteja viària, i fins i tot per algun sistema de rec de plantes o de vegetació que tenim a la ciutat. D'altres treballs que es duen a terme amb aquest tipus d'aigua que no es pot consumir són, per exemple, la neteja dels carrers. A més, l'empresa municipal d'aigües ha adequat la bassa de Mas Iglesias i n'ha recuperat el pou. Enguany, Aigües de Reus també té previst una important inversió de millora de la qualitat de l'aigua que s'obté als pous de l'àrea de Vallicens, amb la idea que pugui destinar-se a usos de boca.